En el Dia Internacional dels Treballadors i Treballadores Sexuals i el del turisme responsable, em ve a la ment la banca generalista, aquella que ha guanyat tant i quant degut a la mala praxis i als abusos dels productes tòxics. I em ve tal dia com avui que ens trobem en el 812 dia de pandèmia i el 99 de la invasió d'Ucraïna. Sabem que durant els darrers 10 anys han estat presentades vora 5 milions de reclamacions davant els serveis d'atenció al client i que darrerament els més majors han esclafit en protestes davant la pràctica online de la banca quasi en exclusivitat. I és que l'exclusió digital ha fet vessar el got del descontent i aquesta protesta ha agafat per sorpresa els directius bancaris i més que en vindran si no atenen les reivindicacions dels impositors i de les impositores.